Bona tarda, amigues i amics de Grup QB. Soc l'Ivan Rodríguez, tècnic de QB, i dins de la rutina de Jo entreno a casa by QB us presento el Work of the Day d'avui dimecres, dia 3 de juny del 2020. Sí? Molt bé, per poder realitzar aquest WOD no necessites res de material i aprofitarem que ja que estem en fase 2 i podem sortir a l'exterior per córrer tant a l'escalfament com a la tornada a la calma d'aquest WOD. Sí? Per tant, farem 1 quilòmetre corrent, que sigui possible, si no ho farem caminant, tant a l'inici com al final d'aquest WOD. Entremig et presento tot el seguit d'exercicis que faràs. Som-hi? Vinga, va! Perfecte, doncs el primer exercici de tots que realitzarem és un exercici que haureu vist amb altres WODs aquests dies. La idea és que passis de fer un salt horitzontal, salto tant com puc, els braços sempre van en direcció al salt, a partir d'aquí em poso en posició d'esquat, faig una planxa, torno enrere i torno a incorporar-me. Mateix exercici, salt horitzontal, squat, planxa, enrere i torno a pujar. Això ho farem un total de 20 repeticions. Segon exercici que realitzaràs, també 20 repeticions, són lunge. Lunge on faig 1, 2, squat, push-up i torno. Lunge, 2 salts, squat, push-up i torno. 20 repeticions. Si vull treure impacte, faig un fondo, faig un altre fondo, posició d'esquat i a partir d'aquí faig un push-up. Qui vulgui, genolls al terra. Cap problema. Tercer exercici. Aquí sí que ja busquem una miqueta més de treball abdominal i serà un squat jump, el qual combinarem amb uns climbers. Squat, planxa, climbers, squat jump. Torno. Climbers, squat jump. Sí? Recorda que els braços han d'anar en direcció cap on projectes el moviment. I l'últim exercici de tots, potser el més complex. Aquest combinarem un push-up invertit. Per tant, torno a baixar, dono volta, combino amb una planxa. Torno, push-up invertit i UV abdominal. Push-up invertit, UV abdominal. Si algú vol fer-ho més fàcil, genolls, push-up invertit, de baix cap a dalt, torno a baixar i faig un simple crunch. Torno volta i 20 repeticions. En total són 80 repeticions el que faràs, descanso 2 minuts i torno a repetir la part central del WOD. La repeteixo un total de 3 vegades i tornarem a córrer 1 quilòmetre exterior, sí? Tu mateix decideixes si ho fas com una tornada a la calma per baixar pulsacions o intentes fer-ho el màxim ràpid possible per acabar amb un treball cardiovascular. Doncs bé, fins aquí el WOD d'avui. Espero que us hagi agradat. I recordeu que jo entreno a casa by QB. Ens veiem en res.